L'alimentació centrarà la nostra atenció. Amb el lema a menjar sa, esta setmana s'ha tancat el cicle de conferències que ha fomentat el consum de fruites, hortalisses, llet i productes làctics entre l'alumnat d'educació infantil i primària en els centres escolars de la Comunitat Valenciana. Una manera adequada de tancar el cicle d'una campanya molt important que s'ha fet en 614 escoles, on han participat 135.000 xiquets, i els ha fet arribar, sobretot, verdura i derivats lactis, en un objectiu de canviar els hàbits alimentaris, que associen que alimentar-se bé és sinònim de bona salut i de benestar. I ara el que volem és, en aquestes tres jornades, aquesta és la darrera, la primera se feu en la Universitat d'Elx, la segona se va fer en la Universitat de la Jaume I de Castelló i està la tercera, tant que va ser el Politécnic. En aquestes jornades adrecem ja als responsables d'aquesta alimentació en la casa. Si abans eren poc de les escoles, menjadors escolars, i que els nanos aprenguessin i assimilaren que era bo alimentar-se de fruita i lactis, ara el que volem és que els pares se mentalitzen, que són els responsables, els que compren, els que guisen i els que posen a la taula el que sí que es volen menjar. El que sigui producte de proximitat, si pot ser, quilòmetre zero, o l'equivalent a quilòmetre zero, que sigui producte, si pot ser, també de temporada, fresc i de temporada.